Hola, com estan? Benvinguts a l'anàlisi. Avui volem posar sobre la taula la tensa situació política que es viu en alguns municipis de la comarca de la Safor, fruit dels pactes postelectorals, moltes vegades imposats des de les direccions regionals o nacionals dels partits, o de vegades fins i tot per tot el contrari, per eh, fer cas omís a les imposicions dels partits a València. El cas més recent és el d'Oliva, on Compromís i Partit Socialista han evidenciat, han escenificat una fractura que ja es coneixia des d'abans que es firmara el pacte de govern. De fet, hi ha una denúncia per la via penal sobre la taula de l'actual líder del Partit Socialista, contra l'alcalde David González i altres regidors de l'anterior legislatura del qual parlarem ara. Avui volem preguntar als nostres convidats fins a quin punt és convenient traslladar les exigències autonòmiques o fins i tot nacionals a la política local o per què els partits toleren algunes situacions en determinats municipis que en altres condemnen. És el cas, per exemple, de Palma de Gandia i de Villalonga, del qual també ara parlarem. Els presenta els nostres convidats. Està amb nosaltres Boro Femenia, secretari comarcal del PSPB, PSOE de la Saforba i Digna. Benvingut. Gràcies per convidar-vos. Jacinta Rubio, portaveu comarcal de Compromís a Forba i Digna, benvinguda. Moltes gràcies. Òscar Gamazo, diputada del Partit Popular, al Congrés dels Diputats, benvingut. Moltes gràcies. Bueno, pues tras doncs, de les preguntes que han llançat a la taula, començaré amb el senyor Femenia i amb aquest cas concret de Oliva, del qual estem tots pendents, senyor Femenia, una denúncia penal sobre la taula del, del marit, de l'actual la portaveu del Partit Socialista, un pacte que ja va néixer molt forçat, no hi havia bones relacions entre Compromís i PSOE, però el pacte del Botànic va imposar aquest pacte a nivell local. I ara, bueno, no ha saltat pels aires, perquè està tot molt contingut, però s'ha evidenciat que, que va ser una imposició eh, molt complicada. Imposició no és mai, perquè quan van a votar cadascú té la seva voluntat pròpia per a votar o votar el que creu. Són aires, el vot és secret i és tancat. Sí que és de veres que si tu tens en València, en la Generalitat valenciana, un pacte d'esquerres i progressistes, tens que trasladar a, a un escaló més inferior, en aquest cas a la, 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 la línia municipal, mm intentar forçar la maquinària per a que els partits progressistes i descarres que existeixen en aquestes alcaldies o en aquests, en aquests ajuntaments intentar que es formin un equip de govern per a desenvolupar tant les idees que hi ha en, el partit, en la Generalitat Valenciana, tant les idees que hi ha en les diputacions i tant els programes que tinguis en els municipis. Claro està. És a dir, la ideologia del partit t'obliga, en certa manera, a respectar aquesta manera de pensar, i intentar fer que les desavenències particulars, les discrepències que puguen crear-se com a un nivell particular entre les persones que al llarg de, de, les discussions, és a dir, hi ha discussions també en les Corts Valencianes, en Congrés de Madrid hi ha discussions particulars i, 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 i de madirmanies o desavenències molt fortes inclús a vegades a nivell personal. Mm. Intentes que siguin capaços a nivell local de deixar-les a banda. És molt difícil perquè ahir no, està, no hi ha tant de catxe política. i la gent és més voluntària, el 80% de, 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 les vegades no cobren, entonces és primer la desavenència particular que la finalitat única de tindre el poble d'Oliva, el poble de el poble de, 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 Gandia, tindre una, una qualitat de cares vins. L'exemple és fàcil, moltes vegades pues, les parelles eh, discuteixen esta una setmana, dos i tres setmanes i a vegades tenen un fondo comú que és els fills i tornen a recuperar esa parella i s'estabilitzen. I en, en este Oliva, cas, en, es... en, Oliva, en quin punt estem? En això de tornar perquè tenim en Oliva... en comú? Oh. En Oliva, és a dir, el... això va néixer, no sé si va ser, va ser antes del 2015, crec. Va, al voltant del 2015 va ser ahir. Ahir són, són uns aspectes urbanístics. I ja et dubti, a vegades parlant en la ràdio eh, o en la premsa, les línies i les normes urbanístiques són molt molt detalloses i són molt difícils de treure. Estan enjuzgats, tinc eh, la que estan enjuzgats, la contra de, de, per part del PSOE anterior a les eleccions del 2019. Jo estic en la Comissió Territorial d'Urbanisme i sé les dificultats que n'hi ha a vegades per encaixar plas generals. Moltes vegades es tornen, es reboten, es fan corregir, perquè tècnicament és molt difícil. És un llibany on hi ha desavenències, ha sigut sempre desavenències a nivell personal, però tenen de tenir en Oliva la capacitat de separar-les i quan estàs dins no estàs treballant. Tu estàs treballant, a vegades no el parles amb el teu company de la feina, però tens l'obligació d'anar i treballar en la teva feina, complir la teva feina. En aquest cas, l'equip de, de govern d'Oliva ha de, de, de llevar-se les desavenències particulars treballar conjunt per als 30.000 habitants d'Oligua. Senyora Rubio, què opina vostè? Bé, jo no estic d'acord en el que acaba de dir Boro, perquè, no ho sé, igual suposa que estarà parlant en el cas de la seva de la seva regidora, però en el cas de, del meu alcalde, desavenències personals, ja, ja puc dir que no hi ha cap. Són qüestions, eh, són qüestions estrictament tècniques, vull ha llicències, tots vau veure la roda de premsa que vam fer, tenim la cronologia de tot el que s'ha demanat i que també els polítics estan per a fer complir la llei i en aquest sentit, si hi ha alguna, alguna il·legalitat urbanística que en el seu dia ja es discernirà o no es discernirà, també s'ha d'actuar conforme marca la llei, que per això estem i per això tots hem exigit que sempre sempre davant de la llei i que ningú tingui privilegis respecte d'un un altre per tindre un càrrec públic o no. Per tant, desavenències personals, en el cas de, en el cas d'Oliva, ja li puc ben assegurat, per part del nostre alcalde, David González, no hi ha cap, i per part del regidor encara menys. Respecte del que estem dient de la, dels acords del botànic, els acords estan per a complir-se. I, evidentment, no és una qüestió de que un puga donar deixar a, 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 autonomia local en aquest sentit que pugui complir-lo o no pugui complir-lo. Es signa un acord per part de, dels dos de compromís i, de, i, de, i del PSOE a nivell nacional, a nivell nacional estic dient a nivell de País Valencià, per a que en aquells ajuntaments on la força majoritària siga tant del compromís com el PSOE, sinó de majoria absoluta, que es deixa governar, si no s'arriba a un acord. I en aquells ajuntaments on la força majoritària no és ni el PSOE ni compromís, que s'intenta arribar a un acord per a que la força majoritària, el que tingui l'alcaldia, siga o el PSOE o compromís. En el cas de la Safor tenim el cas de, del Miserà, val? on la força majoritària va ser el Partit Popular i es va arribar a un acord entre PSOE i Compromís per a que l'alcaldia fora compartida per Compromís i per PSOE. I en els altres pobles de la comarca també tenim casos en què allà on és el partit majoritari és el PSOE, s'ha deixat governar, el cas de Beniar Jo, no té majoria absoluta, i en aquells casos on el partit majoritari és compromís, s'ha deixat governar, com el cas de Rafael Cofer i, el, i Tavernes i altres que podríem vindre eh, són unes directrius que es marquen des de, des dels partits. I una persona ha de saber que quan es presenta home, en un partit, en unes sigles, ha de complir les directrius que se li marquen, si no, no està ningú obligat a presentar-se. Dimiteix i se'n va a casa. I si no es compleixen les directrius, el partit ha d'actuar. Com? Expulsant-lo i actuant de la forma que ha d'actuar. No ha ocorrit això a Villalonga? Sí que ha ocorrit això a Villalonga perquè els, els membres no es, no es podien expulsar perquè no són militants, igual com el cas de Palma. Si no són militants no es poden expulsar, mm -hmm. però en cap moment ells estan com a compromís en l'Ajuntament. Però ells de, van presentar baix les sigles de compromís. Sí, però I el després... compromís encara no ha dit esta aquesta persona està expulsada del partit? No poden estar expulsats perquè no són militants, però no estan en l'Ajuntament com a compromís. Però en el cas no de Palma de, de Gandia el Partit com Socialista sí va dir que aquestes persones queden apartades del partit tot i que no no eren del partit. En el cas ja, de Jo ja vaig Noma. fer declaracions en, aquel, en el seu moment, en el que sí que estaven apartades del partit, el que no les pots expulsar, com en Palma tampoc es poden expulsar. Quina és la diferència entre Palma i Vilallonga? Que Palma ja estava constituït com a grup municipal del PSOE. Quan passa? Per tant, sí que n'hi ha una expulsió per part. No ha arribat a expulsar-se perquè els mateixos regidors els mateixos s'han anat al grup de no escrits. Per tant, no n'hi ha expulsió, però si no sí que s'hauria produït. Jo sé que s'hauria produït l'expulsió. En el cas de Vilallonga no es pot produir expulsió perquè no s'han constituït ni com a grup municipal de compromís. Per tant, estem parlant de dos casos totalment diferents. Per tant, no, en quin par... no són no escrits? Eh, són no escrits, clar, són no en escrits. Vialonga? No, són, de, no estan per, per el grup municipal de compromís. Per tant, no és un alcalde de compromís. Nosaltres no el tenim com un alcalde de compromís. Sols has d'anar al Facebook del quan nosaltres posem les alcaldies que tenim, el Facebook de compromís, les alcaldies que tenim a la comarca, i Vilallonga no està. Vilallonga no està. <susur> Boro no està, no està massa convençut Entres eh, en, serà. en la web de l'Ajuntament de Villalonga i vinc a parlar de pacte, no de pobles, està l'alcalde en, el, en el logo de compromís. I la cobertura li la doneu 100%. El dissabte passat, quan vam presentar el llibre, el director general de Compromís va anar a Villalonga a donar-li cobertura a l'alcalde. El director general va, va a director, com, a, com a director general que ha d'anar a qualsevol lloc i això és així oh, vull betant, web això, això és oh. així en qualsevol lloc ha d'anar un, un alcalde no, i ha d'anar no, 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 si no, no també haurien de vetar els ministres que, que siguin d'un altre pues partit donem, vull eh, que en aquest sentit no és cap el cap diputat és... que tenim al Congrés dels Diputats pel Partit Popular eh, senyor Gamazo, el Partit Popular també ha fet una sèrie de moviments en alguns municipis com en el cas de Villalonga o de Palma de Gandia que no s'han acabat d'entendre en, en Villalonga va recolzar a compromís, en Palma de Gandia al Partit Socialista? A banda de respondre la pregunta dels sí. moviments, perdó, perquè estic un poc constipat, però, evidentment, eh, són fàcils d'entendre. Nosaltres eh, respectem, respetem, evidentment tenim una, unes directrius, una jerarquia, però respetem sempre l'autonomia local de cada agrupació i la realitat de cada poble, que això n'ha no que tindre en consideració. Jo no vaig a valorar els pactes de pollastre que que tenen compromís i l'UPSO a l'hora de repartir-se eh, les regidories i les alcaldies, perquè eh, crec, i com molta gent i molts dels nostres oients i telespectadors, que les institucions són de tots, més allà de que el govern ara estan comentant el tema del director general, que és de tots els valencians de la Generalitat Valenciana, i no de compromís de reprochar-se que vaig a un poble a inaugurar o a presentar, a presentar, un llibre. En nosaltres el que volem i el que defensem sempre és l'interès general i no l'interès partidista. No l'interès partidista que està defensant el PSOE i compromís quan li toca una alcaldia, perquè ells veuen sempre la llei de l'embut, l'ample sempre ho volen per a la seva banda. Nosaltres des del Congrés dels Diputats i al Congrés dels Diputats fa més d'un any, l'estiu passat, varen presentar una proposició de llei per a reforma del sistema electoral en el tema de les eleccions de les alcaldies per a que foren els ciutadans qui triaren el seu alcalde i no fora el seu compromís en els despatxos a València que triaren qui era l'alcalde en cada poble, a Villalonga, a Palma, al Miserà o al poble que fora. Un sistema electoral que va ser rebutjat per tots els partits polítics, tots els grups parlamentaris, excepte per el Partit Popular i Unió del Poble Navarro. On el PSOE dia que era una, una proposta inoportuna, partidista, sectària, on els senyors de compromís, i en aquest cas ho va defensar el diputat Enric Bataller, que ja no està en compromís, ha creat un nou partit, via mediterrània, perquè diu que l'utilitat de compromís ha arribat al seu punt final. Jo no sé si ha arribat al seu punt final, el que sí si que sabem que ha perdut el 80% del seu pes al Congrés dels Diputats, la representació parlamentària, que de cinc diputats tan sols tenen ara un el senyor Valdoví. <coughs> condien aquesta proposta feia possible que en una primera volta tinguera l'alcaldia el, el candidat que haguera tingut la majoria absoluta o aquell que haguera tingut el 35% dels vots i una diferència de 5 punts respecte al segon i, o el 30% dels vots vàlids emesos i una diferència de 10 punts respecte al segon candidat. En aquestes circumstàncies, si s'hagués aprovat aquesta proposta, no estaríem així discutint, perquè a Villalonga tindria l'alcaldia el Partit Socialista, on va treure el 40% i una diferència de 17 punts respecte al segon, i a Palma de Gandia l'alcaldia seria de compromís, perquè va treure el 48% i de punts de, difer de diferència respecte al segon. Què correix? Voten en contra d'aquesta regla de xoc que proposem en temps i forma i ara, quan no tenim regles de xoc, el que no se li pot demanar i el context de Marina és que el Partit Popular xue a, la, a allò que ells volen xuar. Si aquestes són les nostres regles del xoc, el nostre sistema electoral i la forma de tirar els alcaldes, triem els alcaldes en cada poble pensant en l'interès general de cada poble, en l'interès dels veïns d'aquest poble i no en l'interès partidista o menant-se el melic de cada dels regidors. Perquè molts pobles, i ja ho sabem, passen les comunitats de veïns grans, sobre prepotència, sobre soberbia i falta cessió, falta dedicar-se, falta diàleg i falta parlar. I segurament en alguns dels pobles saludits això és el que ha passat i al final són persones, persones han comentat que són independents en el seu cas, en el nostre cas tenim gent afiliada al Partit Popular que es va presentar, que ha mirat l'interès dels veïns per damunt dels interessos dels despatxos de València. Senyora Femenia, què opina? Matos fem pactes programàtics, ideològics. No fem ni pactes del pollastre ni del conill, jo crec que això és mal educadament. No obstant, si volem fer també pactes a nivell de poble, també fem pactes a nivell de, de comunitats autònomes. I ho fem igual per alcaldes que va per de les Generalitats Valencianes o comunitats autonòmiques, i que governa el que més. Per exemple. Per i Andalusia, pues, doncs cada vegada es el seu partit corresponent. És a dir, que el Partit Socialista, quan intenta o quan pacta en un altre partit, és perquè té una ideologia i un programa comú, un tant per cent, que això l'equival a que pot desenvolupar. És a dir, també va a l'interès general. Que la normativa, la llei electoral es canvia i el més votat, o una segona volta, o el 35% o el 40% s'accepta, i en aquests moments eh, tu sí que tens encara aquest possible poder perquè estàs allí per votar en Madrid, jo no el tinc, però si, vota, si es vota i s'accepta, i dins de les normes ho acceptem. Però el teu partit sí, i els diputats del teu partit van votar en contra. No, eh, jo, cortesa, no ho tinc no, jo, ell, proposta a proposta partidista e inoportuna. A vostè, Boro Femenil, li sembla bé la proposta que va presentar el Partit Popular en el seu dia? Jo no l'he estudiada i estava sentint-la en ell. És a dir, si tot, tota la càmera vota a favor d'això, ells són els que saben, els intrínsecos, és el que saben tot el detallet tota la normativa, no és dels 25 articles, un o mencionar-ne un, dos o tres. Si creu que el del 40%, en un 40, un 35% té que ser passar la segona volta, pues que es passe. Jo no me vaig a... A nivell personal, pues, podria vindre bé a nivell local, no? perquè pues, històricament l'alquiria sempre guanya el, el, el PSOE o sempre el grup que ha participat sempre són dels majoritaris. A nivell de poble, potser vindria bé, però jo no tinc els datos ni de tota Espanya ni de comunitats autònomes. Si els 350, que són prou i estan capacitats, quasi tots els 350. Per a fer això, consideren que és oportú, i hi ha unes normes, igual que estan les normes per a triar l'alcalde, i hi ha unes altres normes per a triar els presidents de comunitat autònomes. Cada comunitat autònoma té el seu. Respecte a lo que és el pacte d'estat per a complir-se i la voluntat de, de, de la ideologia es trasllada. Sí que dir perfectament. A tinta, que tu t'agrades al mateix moment que el, la persona que tu has triat o, o el teu representant que és en baix d'un paraulis polític no compleixen, les directrius que el marquen, nosaltres tenim una directriu no escrita, és a dir, no, podem, no es pot recibir ningú òrgan de poder en el vot del PP. Un Quatre corredor sanitari al Partit Popular que el Partit Popular no té. No, té. perquè creiem en, en, allò que voten els ciutadans i que tot això... el nostre únic cordó sanitari està en el Bildu, el Seredós d'ETA, cosa que el seu no, té, no perquè Pedro Sánchez és president govern aquests moments partid... gràcies als vots de Bildu i dels soberanistes independentistes, pues independentistes no on ara sentant-se per a PP, continuar en la Moncloa. És un, el, no, el, nostre únic cordó sanitari. I no vull traslladar-me d'on és el PP, ni vull traslladar-me d'on és el PSOE. No, no. podem pactar en un partit que pacta en Vox Tu dius Bildu i el dic un partit que pacta amb Vox. Bildu era un partit que en Andalusia sabem el que està fent, tant en sanitat com en educació. Però vinga, Descobrir les caixes fortes dels seres, és el que estem fent. De, de vinga, sí, de la Pacte Botànic. Descobrir. Sí, en parla, si estem parlant, tenim lliure total. És perquè ho el tema de... El tema de la llei electoral, i jo, si esteu tan convençuts de la llei electoral, se l'haureu pogut aplicar en que no estigui en vigència a les comunitats autònomes només com a, com a Andalusia i a Madrid. Sí, no, no, les regles ah, joc tan... són per a tots, no, que no, bobos si no No, si esteu som, tan home... convençuts que aquesta llei és tan bona i que la voleu, per tant, aplicació no fa falta. No. Tu la pots aplicar sense que estiga en vigència. No es pot aplicar, jo crec que una... sí, la pots les lleis s'aproven per a tot i tots hem de respectar-la. La pots aplicar. La, la pots aplicar. No vull... Mira, Oscar, si pots aplicar. Volta, no si, tu, si tu realment el teu Però... partit estarà convençut que aquesta llei és la que ha, ha d'aprovar-se, aplica-la abans i ja està. Avui ja és molt fàcil. Haver deixar que governarà en Madrid l'esquerra i haver deixar que governarà Andalusia l'esquerra. Era molt fàcil. I no haver pactat en l'ultradreta com ha pactat o extrema dreta. Independentment d'això, jo crec que si es reforma una llei electoral s'ha de reformar en el màxim consens possible el màxim consens possible, perquè si no és cada quatre anys, entrarà el partit de turno, la reformarà, i així ja, si ja n'hi ha prou de lío a l'hora de votar, si ja n'hi ha prou desprestigi en la política, sols és falta que de cada, cada quatre anys anem reformant la llei electoral. No. Per tant, si reforma la llei electoral en el sentit que siga ha d'hi un ampli, una majoria ni, un, aplastant un ampli consens i per això nosaltres si pot ser, aquesta reforma electoral la portem en el nostre programa electoral des del 2003 i no ha sigut no s'ha aprovat perquè el, per aquest consens on era necessari el Partit Socialista, quan hi havia, existia el bipartidisme en Espanya, mai l'ha volgut reformar. I ara que n'hi havia multipartidisme, que s'ha cregut a votar, treballar endavant en els vots dels seus socis de Podemos, els comunistes d'extrema esquerra, però sí pues resulta que no, que no s'han sumat Escolors, i van votar en contra. Tornem ja a la comarca. Vull preguntar-li a la senyora Rubio. Si <squeez biri> com Boro Femenia ha dit, eh, en el cas d'Oliva, eh, Partit Socialista i Compromís, encara que no es parlen, han d'anar junts. Compromís pensa. pensar el mateix? Jo també ho crec, però jo és que no crec que no es parlen. Anem a veure, jo que no, no crec que sigui una, una cosa personal. Estem fent que és una cosa personal, no? N'hi ha una querella i s'haurà de resoldre. El que no pot ser és la deslleialtat que hi ha hagut. Tu estàs en un equip de govern, si ja s'ha plantejat una querella abans de fer el pacte, bé, el que n'hi ha darrere, n'hi ha darrere, i ahí està. Però el que no pot ser és així, una roda de premsa, amb eixa desigualtat, en una que tu estàs en un equip de govern, això és el que nosaltres no, no acabem de comprendre, com ha passat això i per què s'ha fet això. Si realment no estàs en disposició d'estar en un equip de govern, perquè tu sí que tens qüestions personals en contra de l'alcalde o en contra de l'exregidor, dimiteixi que entra l'altra persona. I ja està, no ah, passa res. Ni va haver-hi no de compromís en Oliva, si no tinc mal entès. Com va acabar, això? No puc parlar ells, perquè es que va acabar tard i tampoc era després. I si de cas, ja... Mm -hmm. Bueno, doncs estem en l'últim minut. Vols demanaria una conclusió a cadascun de vosaltres, com sembla amb el senyor Femenia. Sí, no, ara en el cas d'Oliva, ells va fer la roda de premsa a explicar Tots els dos, els tres informes o documents que tenien. Van parlar públicament només no allà dels documents que estaven quan es va presentar la moció per a, per a fer la comissió d'investigació. Per això ells es van veure forçats a explicar aquelles coses que parcialment al llarg del temps han anat publicant-les. Jo no ho veig tanta deslealtat. Ja vull dir és... moltes coses, eh, no explicant sí. tot el que tocava. Eh, pues sí, David... <laughs> per tant, si s'haver se... no... pogut explicar, si es fa una comissió, s'explica la el... comissió, el... comissió i ja està, i s'haver pogut treure tot i s'haver pogut treure pues tots els informes i tot. Jo no sé el que vostè opina, però, però l'escrit de, de, eh? de compromís que li envia quan el PSOE d'Oliva li sol·licita a compromís d'Oliva que es reunisquen, que no volen trencar el pacte, que en ningú moment ens tenen com a trencat, compromís contesta en l'escrit, dient que ells es desdiuen de les, les valoracions particulars d'alguns de membres del partit com, de compromís d'Oliu, en aquest cas de l'alcalde. Això està en una carta de contestació. Imagina que, eh? referent al que és el tema de, dels pactes, ja ja ho ha dit, hi ha un pacte d'esquerra i de progressistes en, en València, com de Valenciana, o bueno, en el País Valencià, i n'ha que treballar perquè abarquem la major part de, dels vots, la llei mos ho permetís, i aquest pacte n'hi ha que desenvolupar, no? I en aquests quatre anys en pues, s'ha notat, s'ha notat, n'hi ha que continuar, n'hi ha que apoyar-lo. En desavenències d'agrupacions, si no particulars en agrupació, la desavenència d'agrupació de del PSOE d'Oliva, del Compromís d'Oliva, ja va arrencar en el 2015, en el nou apoyo i, i coses que van funcionar. Les desavenències tenen que de forçar a deixar-les fora, i treballar pel la bé de seus pobres. Senyora Rubio. Bé, jo crec que el pacte s'ha de respectar. Va ser un acord del Botànic que jo crec que és positiu perquè no sol és que la Generalitat Valenciana estiguem fent polítiques de progrés i social, sinó que també les escampem a la resta del País Valencià i és molt positiu. No és un pacte del pollastre ni del conini ni de qualsevol animal. És un pacte fet en consciència, programàtic i per, sobretot per a millorar la vida de les persones, que és l'objectiu que tenim i per tant creiem que s'ha de respectar i és molt positiu i tant de bo durem molt, molts anys el l'impacte del botànic arreu de, del País Valencià. Sí, no, jo demanaria més coherència i congruència als dos partits polítics, al seu compromís, eh, perquè voten coses diferents i defensen segons els interessos en cada poble. Eh, demanaria eh, que també més humilitat, eh, que els pobles la gent dialogara més, pactar i cedira, i sobrar a aquesta gent que fa la política des del sectarisme i, i la intolerància. I també faria un poc de memòria, perquè així si es fa un cordó sanitari al Partit Popular, la fan aquests dos partits. Ah, el seu pacte del votànic no és un pacte benèvol, benefici els valencians i els aforencs, és un pacte que beneficia els seus interessos partidistes i vull fer memòria perquè és tot el en país valencià, però no recordo el país valencià per a vostè, comunitat valenciana per a, ah, ah, a tota la gent que vota al Partit Popular i a moltíssims valencians i valencianes. Eh, es, califiquen els senyors de compromís de l'entrable i vergonyós el que ha passat a Palma o el que ha passat, a, no el que va passar a Villalonga, però no fa memòria de com van tindre l'alcaldia 8 anys Xavier Reuart entre els operadors de les eleccions gràcies als vots del Partit Popular on el Partit Socialista va guanyar aquestes eleccions la senyora Bonet. O no fa memòria quan en el Real de Gandhi en un, dipu, en un regidor van tindre l'alcaldia compartida sent els perdors de les eleccions gràcies al Partit Popular. O no fa memòria del que va passar a Palma de Gandhi el 2007 on va guanyar les eleccions el Partit Socialista i el Partit Popular i, i Bloc, Aixava. que va ser el perdedor de les eleccions, van impactar i van tindre l'alcaldia dos anys. Per ser una legislatura on la desialtat dels senyors de compromís va ser manifesta i tal vegada d'aquelles circumstàncies es produeix que us ha produït aquesta situació en aquests moments a Palma. Moltíssimes gràcies a tots per acompanyar-nos.